Entre els nous programes incorporats al mòdul d'intel·ligència activa de l'ECAP, trobem el maneig de la fibril·lació auricular, l'hipertròfia benigna prostàtica i el de la valoració de l'anulisme. A la pantalla principal d'intel·ligència activa de l'ECAP podrem veure els programes que té actius el pacient en el quadre en fons blanc del marge dret de la pantalla. Aquests programes poden ser d'inclusió automàtics quan el pacient presenta la patologia corresponent o es poden afegir a criteri del mateix professional. En el cas de l'actuació ENOL, a no ser que el professional l'hagi exclòs, s'activarà de forma automàtica en tots aquells pacients que presentin algun diagnòstic relacionat amb l'alcohol, ja sigui de consum de risc, consum perjudicial o síndrome de dependència, o per problemes orgànics relacionats amb l'alcohol. Cal recordar que el cribatge de possibles problemes relacionats amb l'alcohol ja es fa amb les variables del PAPS. Per tal de poder visualitzar les actuacions derivades de les patologies que té el pacient, podrem clicar al filtre de la pestanya Seguiment en el textual Suport a la decisió clínica. Les actuacions derivades del programa d'anulisme ENOL les podrem visualitzar fent clic sobre la icona en forma de més que hi ha davant del registre de l'actuació Valoració d'anys al qual. L'actuació Valoració de danys de l'anulisme incorpora la possibilitat de registrar diferents tests del grau de consum i cribatge, el consell i la motivació per deixar el consum, el seguiment clínic i analític, així com el grau de dependència associada. Si fem clic sobre el símbol més de la casella de consum del qual, se'ns desplega la calculadora de consum, per tal que l'omplim amb les dades que es refereix al pacient. A la part inferior, davant del textual Consell d'Alcohol, hi podrem registrar, si ho desitgem, la realització del consell. En fer doble clic sobre el camp de registre dels consells, se'ns obre una pantalla on podem seleccionar l'actuació realitzada sobre el pacient. També podem realitzar els diferents tests d'àudit en clicar sobre el camp corresponent. Cal recordar que l'Audit C, amb només 3 preguntes, seria el test aconsellat en primera instància i que en cas que aquest ens indiqués un consum de risc, caldria passar el qüestionari Audit, sencer, per tal de detectar una possible dependència. Fent doble clic sobre el camp Motivació, podrem registrar la fase en la que es troba el pacient. Els valors analítics de control es volcaran directament dels resultats de les analítiques o també podrem registrar-los manualment en el camp corresponent. Si fem clic amb el botó de la dreta sobre el text del programa ENOL, podrem escollir l'opció Suport, que ens mostrarà la documentació del programa i ens facilitarà eines de seguiment addicionals en forma d'ajuda i test. L'opció Suport del programa ENOL ens facilita, per exemple, pautes de desintoxicació, test d'avaluació imprimibles en diferents idiomes, material per al pacient o documentació i testos ràpids d'ajuda al professional.